Visca Catalunya lliure! Lliure! Visca la terra! Lliure! Visca la terra! Visca la terra! Companys, esperem que sigui l'últim any que ens tinguem de reivindicar. L'últim any serà! I aquest any, que fa 5 anys dels centres comunistes Rafael Casanova, que ja van patir la dictadura de Primo de Rivera, com sempre, excursionisme i pàtria. Visca Catalunya lliure! Sí,